Bones, bé, estic aquí per presentar-vos el meu últim projecte com a cantautor, que és un EP que he estat treballant aquest últim any i que és un projecte que tracta de 5 cançons que parlen del fet de caminar a la vida i de com afrontem les situacions amb els seus encerts i errors. Aquesta seria la maqueta del disc, que porta per títol Cavaller errant, un títol que m'ha inspirat la figura medieval del cavaller errant, que es definia com aquest cavaller que cercava aventures i que llavors em va semblar interessant pel fet de jugar amb la lletra N i de jugar amb el doble sentit del cavaller errant i cavaller errat, pel fet de treure-li la N, de representar aquesta part dels errors. El tema gràfic l'he treballat jo mateix, té un tractament amb una tècnica de collage, de fotografia i pintura. En aquest cas la tècnica de la pintura és wash i la fotografia que està destinada a la meva figura, treballada amb el color negre per representar una mica aquesta absència de color i aquesta indefinició, una mica, o sigui, pel fet que vas a la vida a omplir-te, a definir-te, a trobar-te, que havia a la fi, amb el fet de tenir experiències i exposar-te. I llavors el context, treballat amb la pintura amb el wash, amb uns colors més saturats i amb una tècnica també més basada en un tractament com més infantil per representar aquesta part de creativitat i d'aquesta part lliure, també una mica que tots portem una mica dins d'aquesta part de nen. La tipografia també està treballada en pintura, també per reforçar una mica aquest concepte. I llavors, la maqueta, en aquest cas el que és la galeta del disc, està destinada a aquest símbol que he treballat també com a concepte principal, que és una creu amb una petjada, per representar aquesta part dels errors, i que és una figura que predomina amb tot el part de grafisme i que té destinat el color que destaca més i predomina per sobre de tota la resta. Llavors, pel tema del llibret, he triat fer-lo amb pòster en lloc del llibret tradicional i on hi ha aquest símbol que comentava de la petjada i de la creu i on hi ha les lletres de les 5 cançons. Cançons que porten per títol, per exemple, Ocells de foc i pluja, que parla, per exemple, vaig escriure aquesta cançó en un moment de l'etapa de l'adolescència, en aquest punt, com deia, que t'afrontes a la vida, et busques a tu mateix i t'exposes, i això sempre t'equivoques i aprens de les experiències. Estrany a la deriva, una mica una cançó que parla de trobar un lloc també en aquest món i que quan tu vols ser únic i lluites per això, com tu a vegades et pots sentir estrany davant de lo preestablert i del que hi ha. Cavaller errant, que és la cançó que porta per títol el disc i que el representa, que al final és una mica el resum del que he explicat en general del disc. Una altra cançó que es diu L'animal, que parla una miqueta amb aquesta part diguéssim, m'he basat una mica en la meva experiència sobre el tema del gènere i del masclisme i tot això, i com tot això que està canviant ara, entre d'altres coses, i penso que és tan positiu i per la societat aquesta nova manera d'afrontar-ho i de corregir-ho, com he sentit una mica l'experiència de viure en primera persona tot això. I una altra cançó que es diu Mar dolça, que parla de l'amor, i bueno, he seleccionat aquestes 5 cançons perquè bàsicament parlen això d'aquest mateix tema i res, jo us volia demanar ajuda amb aquest Verkami perquè pugueu col·laborar i aportant amb els mecenes que us trobareu a la pàgina web i que trobareu les diferents
mecenes per poder col·laborar amb diferents packs, dintre uns packs bàsics que entrarien al CD signat. Tots els que col·laborin sortiran en els crèdits amb els agraïments, i que llavors hi ha, a part d'aquests packs bàsics, uns extras com les samarretes amb els dissenys, tot packs, o també hi ha un pack de lo que és el pack bàsic que comento, més uns retrats personalitzats que jo treballaria com a il·lustrador. I llavors, que aquest projecte ara mateix està en el punt d'estar-se enregistrant a producció, o sigui que en aquest cas ho porta el productor Adrià Enrique de Sabadell, i que ara mateix és això, s'estan enregistrant les cançons i que tenen previst publicar-se de cara al febrer-març, que seria quan s'entregarien els exemplars del disc. Bé, moltes gràcies per tot i espero que us hagi agradat el projecte i gràcies per col·laborar. I res, que vagi bé.